estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest rabanet, aquell ai tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent, el fet d'una cirera. M'agrada així la vida, aquest cop d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquests pètal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom petit, sempre en minúscul, com aquest passarell